Sabies que Andorra, un dels països més petits d'Europa, està liderant converses sobre llibertat religiosa i drets humans a nivell continental? És fascinant com un país tan petit pot tenir un impacte tan gran en temes tan crucials. Això és realment impressionant. Com un país amb una població tan reduïda pot tenir una veu tan significativa en debats internacionals. Què van destacar exactament en aquesta sessió? Doncs la delegació andorrana va participar a l'Assemblea Parlamentària del Consell d'Europa i van posar molt d'èmfasi en dos temes principals: la llibertat religiosa i la lluita contra la violència masclista. Berna Coma, la cap de la delegació, va destacar com la Constitució andorrana garanteix la llibertat religiosa dins d'un marc de neutralitat estatal. Això és interessant perquè sovint es parla de llibertat religiosa, però no sempre es té en compte la importància de la neutralitat de l'Estat. Això implica que totes les creences, o fins i tot l'absència de creences, han de ser respectades per igual. Exactament. I Coma va remarcar que aquesta neutralitat no és només teòrica, sinó que es tradueix en una convivència real entre confessions religioses al país. És un model que, tot i ser petit, pot ser un exemple per a altres països. I això també posa en relleu la importància de l'educació, oi? Perquè, al final, garantir la convivència no només depèn de les lleis, sinó també de canviar mentalitats i combatre prejudicis. Totalment. De fet, Coma va subratllar que l'educació i la sensibilització són eines clau per construir societats més inclusives. Això no només aplica a la llibertat religiosa, sinó també a altres àmbits, com la lluita contra la violència envers les dones. Això em sembla fonamental. I parlant d'això, també van destacar els avenços legislatius que Andorra ha fet en aquest camp, especialment en la implementació del Conveni d'Istanbul. És un pas molt important per a un país que busca estar a l'altura dels estàndards internacionals. Ho és. Però, com sempre, encara queda molta feina per fer. Coma va insistir en la necessitat de continuar reforçant l'educació i la sensibilització per prevenir la violència masclista. És una tasca contínua que requereix compromís a llarg termini. I això no només és responsabilitat del govern, sinó també de la societat en general. És un canvi cultural que cal impulsar des de tots els àmbits, començant per les escoles i les famílies. Exacte. Però, tornant al tema de la llibertat religiosa, també em va semblar molt interessant la intervenció de Susana Vela, un altre membre de la delegació andorrana. Va defensar que cap creença pot situar-se per sobre dels drets fonamentals, una idea que considero essencial. Totalment d'acord. És una declaració molt potent perquè posa els drets humans al centre de qualsevol debat sobre religió. A més, va destacar la importància de la laïcitat com a principi rector, cosa que em sembla fonamental en una societat democràtica. I també va parlar de la necessitat de garantir un equilibri real entre llibertats perquè totes siguin respectades. Això inclou el dret a no tenir creences, que sovint es passa per alt en aquests debats. És cert. I també va posar èmfasi en el paper de l'educació per combatre prejudicis i fomentar el respecte mutu. És una idea que es repeteix molt, però que no per això deixa de ser menys important. Totalment. I parlant d'educació, també va mencionar com el sistema institucional d'Andorra té certes particularitats amb influència religiosa que poden impactar en àmbits com l'educació, la salut o els drets sexuals i reproductius. Això és un punt molt interessant, perquè posa de manifest com els marcs institucionals poden afectar directament l'exercici dels drets fonamentals. És un recordatori que la llibertat religiosa no pot estar per sobre d'altres drets. Exacte. I crec que aquesta idea es resumeix molt bé en la seva conclusió. La llibertat religiosa ha de conviure amb la resta de drets, però mai situar-se per sobre d'ells. És una declaració molt clara i contundent. Ho és. Però no només es van centrar en aquests temes. També es van aprovar altres iniciatives importants durant la sessió plenària, com l'abolició universal de la pena de mort, el dúmping social i l'explotació laboral. Sí, i també la protecció dels drets d'autor en l'era de la intel·ligència artificial. Tot això amb el vot favorable de la representació andorrana, cosa que demostra el seu compromís amb aquests temes. És impressionant veure com un país tan petit pot tenir un impacte en temes tan grans. Crec que això demostra que la mida no importa tant com el compromís i la voluntat de contribuir al bé comú. Estic totalment d'acord. I també crec que és un exemple de com la diplomàcia parlamentària pot ser una eina poderosa per promoure valors com la igualtat, la justícia i els drets humans. Absolutament.
I parlant de drets humans, també em va semblar molt interessant la reflexió de Vela sobre la necessitat de despenalitzar l'avortament al Codi Penal andorrà. És un tema molt controvertit, però crec que va ser valent per part seva plantejar-lo en aquest fòrum. Va posar els drets i la dignitat de les persones al centre del debat, que al final és el que hauria de guiar qualsevol decisió política. Sens dubte. I és un recordatori que la lluita pels drets humans no s'acaba mai. Sempre hi ha nous desafiaments i noves oportunitats per fer avançar la societat. Exacte. I crec que aquest és el missatge que ens deixa la participació andorrana a l'APCE, que per molt petits que siguem, sempre podem tenir una veu i fer una diferència. Totalment d'acord. Doncs crec que hem cobert força bé el tema. Alguna reflexió final? Només dic que és inspirador veure com Andorra està treballant per ser un exemple en temes com la llibertat religiosa i els drets humans. És un recordatori que tots tenim un paper a jugar en la construcció d'un món millor. Sens dubte. Doncs fins aquí per avui. Fins la propera. Fins la propera!